No podem deslligar la tecnologia de la nostra vida, però cada cop controlem menys què deixem a mans de les tecnològiques. I per si això no fos prou, aquestes grans empreses estan virant cada cop més cap a l'extrema dreta en un context global en què aquestes idees van a l'alça. De fet, hem començat l'any sabent que Meta se suma a la idea de Musk amb X i eliminarà els verificadors de contingut. A tot això hi hem de sumar que els mitjans veiem com es parla sovint de les grans novetats en relació a la tecnologia i les tecnològiques, però entenem què hi ha al darrere? El periodisme que cobreix aquests temes té prou mirada crítica? Quin paper haurien de tenir els mitjans a l'hora d'explicar i relacionar totes aquestes qüestions? En aquest episodi de l'Observatori volem parlar de tecnologia i periodisme i per això entrevistarem el periodista Carles Planas Bou, especialitzat en tecnologia al Periódico, en aquest 24è episodi de l'Observatori, el podcast de Mediacat impulsat pel grup de periodistes Ramon Bernils, un espai on cada mes tractem qüestions d'actualitat vinculades amb el periodisme i la comunicació. Soc la Carme Verdoi i això és l'Observatori. Comencem! L'Observatori, el podcast de Mediacat. Cada cop és més habitual que les notícies sobre tecnologia tinguin impactes que van més enllà de la qüestió purament tecnològica i afectin a molts més àmbits. Però encara no és tan habitual escapar dels titulars que deixen anar les mateixes grans empreses tecnològiques que compten amb grans gabinets de comunicació. No és fàcil, per tant, parlar de tecnologia amb una mirada crítica en un moment en què sovint els mitjans depenen de la urgència. Avui volem parlar de tot plegat amb el periodista Carles Planas Bou, especialitzat en tecnologia al Periódico. Hola, benvingut. Hola, bon dia. I volíem començar justament parlant del que comentàvem a l'inici. Hem començat l'any amb una notícia tecnològica que en realitat va molt més enllà del que és només tecnològic i que, per tant, també té conseqüències en molts altres temes, o tindrà, no? Perquè Meta ha anunciat que eliminarà els verificadors de contingut a Instagram i Facebook i, per tant, doncs és un gest que costa a Mark Zuckerberg, propietari de Meta, a la manera de fer que hem anat veient aquest temps a Elon Musk amb amics, amb l'antic Twitter, no? No sé si començaria per això, no? Per què implicarà aquesta decisió pels usuaris d'Instagram o Facebook? Perquè no sé si som prou conscients del que implica aquesta decisió d'eliminar aquests verificadors de contingut. Sí, jo crec que d'aquí poc començarem a veure els efectes directes d'això i tot i que pot ser difícil vaticinar-ho, només que mirem el cas del que ha passat amb Twitter o X, ens mostra cap a on pot anar Meta, no? Perquè està optant per un mateix model. En el moment en què tu elimines els moderadors de contingut i externalitzes aquesta tasca en els propis usuaris, obres la porta a que molt contingut extrem o desinformació comenci a circular dins de la plataforma sense que escapi, d'alguna manera. Pot ser que després els usuaris ho contextualitzin, diguin que allò és mentida, com ha passat a Twitter últimament, però que aquesta verificació arribi molt més tard, de manera que la desinformació o l'insult, en aquest cas, ja s'hagi escampat, no? Però crec que un dels canvis que va anunciar Zuckerberg, que és més controvertit i que tindrà un impacte més gran i que potser s'ha parlat menys, és el fet que ha canviat les pròpies polítiques de restricció a l'hora de parlar de certs temes. És a dir, fins a l'any 2016, quan va haver-hi l'escàndol de Cambridge Analytica i es va destapar com la campanya de Trump havia utilitzat les dades d'usuaris per disseminar desinformació i arribar a un públic més gran i al final acabar guanyant les eleccions, doncs es van contractar uns 40.000 moderadors de contingut que van ajudar a que cert contingut polític o extremista fos bloquejat. Per exemple, contingut que es considerava nociu, perjudicial, perquè es traduïa en insults, en una actitud agressiva, etc. Totes aquestes polítiques de restricció ara mateix s'acaben i això vol dir que a partir de les pròximes setmanes els usuaris podran dir, per exemple, que la comunitat homosexual està malalta, que les persones trans no poden formar part de l'exèrcit als Estats Units, que les dones són objectes de casa, que els immigrants porten malalties, etc. Tot això que fins ara estava bloquejat perquè es comprenia, s'entenia que això podia traduir-se en accions violentes, ara mateix Zuckerberg diu que no, que tot el que passi allà dins no té per què traduir-se en res. Però ja hem vist al llarg dels últims anys que Facebook, malgrat tenir polítiques de moderació de contingut, quan no han funcionat, quan no s'han aplicat correctament, com en el cas de Myanmar, s'han acabat traduint aquestes crides a la violència en genocidis de la minoria musulmana. I això fa pensar, fins i tot ho diuen els mateixos treballadors de Meta, que ara s'obri la porta a que tots aquests incidents violents vagin a més.
I, per tant, segurament també és com, malgrat se sàpiga o siguin conscients que pot passar això, és com un acostament, no? Una picada d'ullet justament a Donald Trump, d'alguna manera, no? Però que això segurament doncs, implicarà més desinformació, com estaves dient, en aquestes xarxes, ja, no? Pràcticament, vull dir, de seguida. Sí. Bueno, és un moviment de màrqueting 100% de Zuckerberg i Meta per apropar-se a Trump, bàsicament perquè el que ha intentat al llarg dels últims anys era tenir aquest tipus de polítiques de moderació de continguts per agradar als demòcrates, per agradar a la presidència Joe Biden, malgrat que això després tingui implicacions arreu del món. I com quan ha vist que l'administració demòcrata seguia pressionant a Meta per tots els seus escàndols de privacitat, d'abús de poder, etc., quan ha vist que arribava una nova administració, ha dit doncs ens plegarem els interessos del que volen els republicans, del votant republicà, i començarem a treure tot aquest tipus de mesures que, segons els republicans, deien que censuraven les veus conservadores, però la veritat és que els estudis empírics ens demostren que els usuaris conservadors són més propensos a difondre desinformació o continguts violents o d'agressivitat contra minories. Llavors, tot això és un clar apropament per tenir el favor de l'administració. I que, a més hem vist que justament això dona beneficis econòmics, no? Perquè el paper d'Elon Musk des que va comprar X, no? Ha fet virar totalment aquesta xarxa social cap a l'extrema dreta, ho hem anat veient, no? Amb com es difonen, doncs, sobretot discursos d'odi, racisme, masclisme, amb idees negacionistes, i l'algoritme els premia, no? I ens arriba a tots, i això està justament enriquint encara més Elon Musk, no? Per què dona beneficis l'extrema dreta? Hi ha dos factors del gir conservador, reaccionari de Twitter. Per una banda, podríem parlar d'un objectiu econòmic que és el que Musk intenta premiar els continguts més incendiaris perquè d'aquesta manera fa que, si t'apel·len els instints baixos, tu passis més temps dins de la plataforma. També és cert que això hi ha hagut un error de càlcul en part perquè això ha alienat a gran part de la base d'usuaris, diguéssim, liberals o progressistes que hi havia dins de Twitter, que han acabat migrant cap a altres plataformes o utilitzant-la menys, i això ha acabat transformant la plataforma en un espai clar per l'extrema dreta, no? Hi ha una clara intenció política, que també respon al fet de que Musk mateix ha fet un gir degut a certs factors, com per exemple també les desavinences amb l'administració Biden o el fet de que el seu fill va fer una transició de gènere i ell no ho va rebre molt malament, i a partir d'aquí va acabar degenerant en aquest gir conservador. I clar, Musk no és que estigui fent diners directament a través de Twitter. Probablement Twitter és una operació econòmicament ruïnosa. No ho podem saber exactament perquè les dades no són públiques i no dona informació respecte a això, però ell va comprar Twitter a finals de l'any 2022 per 44.000 milions de dòlars, que era un preu molt superior al que valia Twitter llavors, i es calcula que el valor està molt per menys de la meitat actualment, que s'ha desplomat, bàsicament perquè també molts anunciants, com que hi ha aquest tipus de contingut agressiu i tòxic a dins, no volen posar anuncis dins de la plataforma. El que passa que, malgrat l'operació de Twitter pugui haver-lo portat a perdre diners, no oblidem que és l'home més ric del món i pot dedicar a cremar diners amb Twitter perquè li ha servit com un megàfon per amplificar la campanya trumpista, per posicionar-se ell com a mà dreta de Trump i per ara mateix ser, no és el seu vicepresident, però més o menys, és un dels seus principals assessors. Sí. I això s'està traduint amb que el mercat, sabent que les empreses de Musk ara tindran el tracte favorable de la nova administració, en el cas de Tesla o SpaceX, que poden guanyar nous contractes amb l'administració pública, que totes les investigacions que tenien per abusos de poder poden caure perquè Trump les pot fer caure, doncs tot això fa que el mercat, els inversors, vulguin posar més diners en les seves empreses i que sobre el paper la seva fortuna es vagi revaloritzant, de manera que crec que el que havia llegit últimament era que Musk ja és la persona més rica de la història, segons el valor de la seva fortuna. Llavors, l'operació de compra de Twitter seria ruïnosa en termes econòmics de la pròpia operació, directes, exacte, però d'influència i de com s'ha acabat traduint en el seu capital és una operació magnífica i sembla que Zuckerberg pot anar per aquest costat també. Aquest camí. I davant d'això, no, a l'altra banda, hem vist com alguns dirigents europeus han condemnat Musk per ingerència. Els governs estan evitant una mica aquest debat sobre desinformació, plataformes, haurien de posar-s'hi més, estan en tard, com ho veus?
Crec que el debat sobre la desinformació és un debat molt complex i que depèn molt d'on el tinguis, bàsicament perquè topa amb la llibertat d'expressió i és diferent el concepte de llibertat d'expressió que es pot tenir als Estats Units que el que es té a la Unió Europea o en casos com Alemanya, que pot ser particularment restrictiu, i dona per un debat molt obert. També cal dir que moltes vegades la desinformació no té per què ser contingut il·legal. I aquí passava el fet que amb aquestes moderacions, polítiques de moderació de contingut, a vegades es censurava o es bloquejava desinformació sobre el Covid, que pot tenir un impacte sobre la salut de la gent, però no té per què ser purament il·legal. Llavors, aquí hi ha un debat de fons que és complex i els legisladors ho estan intentant posar-li remei, almenys des de la Unió Europea, i és important que es regulin certs aspectes per obligar a que aquests gegants tecnològics estatunidencs tinguin alguna manera de rendir comptes en l'impacte social que tenen, almenys dins de la Unió Europea, ja que en altres països del món això no succeeix. Sí que és veritat que seria només com posar-li un pedaç, com posar una tirita, perquè fins que la Unió Europea no opti per construir alternatives reals a les plataformes estatunidenques, estarà claudicant aquestes pròpies plataformes perquè segueixen una lògica econòmica d'extracció de dades, de privacitat, d'un ús d'algoritmes opacs, de faltes de transparència, que si es deixa en mans de potències estrangeres, després és molt difícil. El que hauria de fer aquí la Unió Europea és utilitzar tot el capital que ja té, per exemple, en recerca, en universitats, en coneixement, utilitzar tota aquesta matèria prima de coneixement que ja té i impulsar-la amb diner públic per construir alternatives que sí que compleixin amb una visió europea, per dir, de la privacitat o de la manera que volem unes xarxes socials que ens connectin i no que ens enfrontin. Democràtica, fins i tot, no? Totalment, transparent, al cap i a la fi, no? Transparent, democràtica, lliure, oberta. Són termes que a vegades sonen una mica eteris, però que sí que hi ha la capacitat de construir aquest tipus d'alternatives. La qüestió és si hi ha unió dins de la Unió Europea o si hi ha voluntat de construir alguna més enllà de mesures reactives contra aquestes empreses. Que sembla que de moment no hi és del tot, no? Bueno, s'ha aplicat des de la Unió Europea la directiva de serveis digitals, que el que intenta és multar aquestes grans plataformes quan no compleixen amb els codis contra la desinformació, però segueix sent difícil de veure com s'aplica. Es parla de multes milionàries contra aquestes empreses, però són empreses amb tal volum de diners que poden fer front a aquestes multes i després seguir operant. Llavors s'ha de buscar una alternativa o si no sempre anirem a remolc. Amb el mes de febrer hi ha eleccions a Alemanya. No sé si també creus que haurem d'estar pendent del paper que puguin jugar d'una banda prèviament, tot el tema de xarxes i després en funció de com vagin els resultats. Sí, completament. Jo crec que el cas d'Alemanya és l'últim cas d'ingerència dels gegants tecnològics en la política estrangera. Directament podríem parlar de la ingerència d'Elon Musk, que està operant com el troll en cap de Donald Trump. És externalitzat la feina de trollejar i de marcar l'agenda als rivals. Hem vist que durant el 2016 era curiós perquè el Trump el que feia, quan es despertava al matí, feia un tuit incendiari, perquè sabia que d'aquesta manera tenia l'agenda mediàtica del dia controlada, segrestava l'atenció dels mitjans i només es parlava del que ell volia. Ara sembla que aquesta tasca l'està externalitzant en l'Elon Musk i que ho està fent no només dins els Estats Units, sinó que ho està fent a nivell global. Ho va fer en el cas del Brasil, quan recolzava Bolsonaro i després va criticar les accions del govern actual en contra de Twitter per els models de desinformació que propugnaven. També ho hem vist en el Regne Unit atacant els governs laboristes i intentant impulsar els grups d'extrema dreta, i Alemanya és l'últim cas, i és un cas, jo diria que realment preocupant, perquè estem parlant de la principal potència de la Unió Europea, de la gran economia de la Unió Europea, i és un país en el que l'extrema dreta actualment està segona en els sondejos. Tot apunta que no podria governar perquè els altres partits no volen governar amb AfD, però el fet que el partit d'extrema dreta, que és un partit que va néixer de forma euroscèptica però ha acabat virant cap a postulats conspiranoics, supremacistes, fins i tot certes branques del partit vinculades al neonazisme, és molt indicatiu que els poders de Silicon Valley estiguin intentant impulsar aquest tipus de partits. I té una lògica que és
es vol impulsar des de l'administració Trump a través de Musk aquests partits d'extrema dreta perquè són els partits que intenten afeblir el consens europeu a l'hora de construir o a l'hora de tenir el control sobre les infraestructures digitals europees. Per exemple, en el cas de Starlink, de l'internet satelital de Musk, que està intentant, per exemple, desplegar a Itàlia, el recolzament a tots aquests partits d'extrema dreta s'acaba traduint en una intenció d'afeblir Europa des de dins, afeblir aquesta construcció d'una infraestructura pública pròpia i que s'acabi delegant aquesta infraestructura clau estratègica pels nostres serveis a empreses privades i empreses privades en mans d'Elon Musk, el qual acabaria sent absolutament problemàtic. Clar. Per tant, ara estem veient, en el fons, tots aquests temes tecnològics sempre no és una novetat, sempre estan relacionats amb moltes altres qüestions, però en aquestes últimes notícies encara més. I volia preguntar-te, no sé si creus que estan canviant les cobertures periodístiques a l'hora d'explicar totes aquestes qüestions o encara té molt de pes comprar el relat de les grans tecnològiques? És veritat que potser és diferent en qüestions així quan parlem d'un producte que arriba, però no sé si en aquests últims anys estàs notant un canvi o no, o realment costa sortir-se d'aquesta dinàmica del que volen vendre les grans companyies. Jo diria que hi ha un mix. El periodisme es va donar de cap contra els problemes de la indústria tecnològica. Estem parlant d'ara fa més d'una dècada, no? Quan van aparèixer totes les grans plataformes, al principi es veia com les grans novetats, es vivien amb il·lusió, no? Tots probablement recordarem quan Facebook i Twitter es veien com un espai de llibertat d'expressió que va poder impulsar o ajudar a canalitzar les revoltes en el món àrab. Fa molts anys d'això i a partir, diguéssim, la visió aquesta naïf que van tenir els mitjans al principi amb les grans tecnològiques ha canviat, però bàsicament perquè s'ha vist obligat a canviar arrel de tots els escàndols que han sorgit. I jo crec que en els últims anys ha passat una cosa similar amb el camp de la intel·ligència artificial, que és que fa 3-4 anys el tema de la IA es parlava només des de sectors molt especialitzats, era un tema molt de nínxol, molt científic, tecnològic, i que no arribava, diguéssim, als grans mitjans o que no arribava a les grans audiències. Llavors, en els últims 2 anys sí que hi ha molts exemples de mal periodisme en el sentit que s'està amplificant el que volen les pròpies companyies, aquests relats marketingians en els que intenten vendre productes com a molt perillosos o com a capacitats sobrehumanes, aquesta idea que hem vist replicada moltes vegades de la IA com si fos un ens amb autoconsciència, quan és un software creat per l'home. Hi ha molts exemples que això passa, però sí que és veritat que també hi ha molts casos de periodistes que porten documentant durant molts anys tot aquest tipus d'abusos de les tecnològiques, d'aquests mecanismes per vendre la moto, d'aquestes estratègies de fum i que intenten explicar quin és l'impacte tangible, real, que hi ha darrere de tot aquest llenguatge tècnic en el que a vegades ens perdem i podem fer perdre a l'audiència, no? Que és explicar quin és l'impacte polític, social, sobre drets humans de totes aquestes plataformes. Si parlem d'algoritmes, queda una mica, a vegades pot ser una mica abstracte, al igual que si parlem d'aquesta idea d'autoconsciència de la màquina, però si parlem dels biaixos de gènere, dels biaixos racistes, de l'impacte sobre la salut mental, etc., que tenen els usuaris, crec que aquí podrem veure molt més quina és la lògica real d'aquestes plataformes. I, per tant, què creus que hauria de fer el periodisme realment en un context com aquest, sobretot a l'hora d'explicar aquests temes tecnològics? Tenir justament aquesta visió que deies de poder explicar com afecta a nivell de drets humans? Sí, jo crec que el periodisme tecnològic durant molts anys i encara ara està marcat molt per la review de producte, l'anàlisi de quan surt un nou mòbil o un nou gadget, o fins i tot l'explicar els resultats de les empreses des d'una vessant numèrica. I no dic que això no sigui important, té una part important, però si no va acompanyada d'una visió crítica i que explica els impactes socials i humans d'aquesta tecnologia, jo crec que ens quedem amb només vendre el relat de les pròpies empreses. Això pot passar en moltes altres companyies. El que passa és que amb el sector tecnològic es tracta d'un sector molt poderós, d'un sector molt potent que té molta capacitat per fer arribar el seu missatge als mitjans o fins i tot esquivant els mitjans per anar directament a les audiències
hem vist que cada vegada més les grans tecnològiques, des d'Amazon fins a Meta, a Apple, el que fan és es recolzen menys en periodistes i intenten fer-ho més a través d'influencers que poden ser menys crítics amb els propis missatges de la companyia per promocionar-se, no? I en aquest sentit jo crec que és important que el periodista, a part de fer l'anàlisi tècnic del propi producte, sigui capaç de traduir-ho en paraules planeres, explicar quin és l'impacte perquè l'audiència pugui entendre-ho, perquè jo crec que hi ha un interès social en saber com funciona tot aquest ecosistema digital que ens impacta, però fer-ho no oblidant el que fa el periodisme al cap i a la fi, que és baixant a terra els temes i anant a parlar amb les persones. I si nosaltres parlem de sistemes de reconeixement facial i diem que són molt potents i els donem capacitats màgiques, però no parlem de com es pot detenir a gent de forma errònia i arbitrària perquè els sistemes aquests fallen i culpen més a la gent racialitzada, doncs no sabrem ben bé quins són els problemes d'aquests sistemes. Llavors, no s'ha de tenir una visió màgica, tampoc s'ha de tenir una visió catastrofista, no? S'ha de buscar un equilibri entre quines són les coses que ens poden servir i quins són els impactes socials que pot tenir, perquè crec que només així estem donant eines a la gent perquè pugui utilitzar-ho de forma crítica i saber què es tria i què no es vol. Un altre debat dels últims mesos, en relació també als mitjans i les xarxes, és justament que tots aquests canvis de les xarxes socials, especialment amb el tema de Twitter, estan influint directament i estan prenent decisions, d'una banda, potser ideològiques, i de l'altra també perquè està canviant tot el tema del trànsit. És a dir, el trànsit a través de les xarxes ja no és el que era ara, ja no és el que era fa 5 anys, per exemple. En els últims mesos, The Guardian va ser el primer mitjà així important que deia que anunciava que deixava Twitter. També s'hi han sumat, per exemple, aquí La Vanguardia o La Marea, que són mitjans ideològicament també diferents els uns dels altres. En aquest debat hi haurà diferents preguntes. D'una banda, si durant un temps potser s'ha estat massa dependent d'aquestes xarxes i després si realment creus que és un camí que aniran replicant diferents mitjans i si és possible això, que els mitjans no depenguin directament d'aquestes xarxes que estan en mans de qui estan. Jo crec que decisions com les de The Guardian, La Vanguardia i La Marea són decisions més de cara a la galeria que purament estratègiques des de punt de vista de negoci. Amb això no estic dient que siguin decisions bones o dolentes, sinó que considero que probablement, segur, 100% segur, aquests mitjans han fet un càlcul i han renunciat a participar en Twitter perquè probablement no rebien molt tràfic, molt trànsit a través d'aquesta plataforma. Sí que és veritat que els mitjans depenen purament de Google, molt més que de Twitter, de Facebook o d'altres plataformes. Però si ens posem a parlar de plataformes, en el cas de Twitter, la grandíssima majoria dels mitjans, el trànsit que reben d'allà és residual. Si el problema hagués estat amb Google, probablement no haguéssim vist com els mitjans sortien de Google, perquè sí que l'ecosistema mediàtic depèn absolutament del buscador de Google, del Google Discover, de Google News, es depèn molt més d'aquí. De fet, les estratègies promocionals o de fer arribar les notícies a l'audiència al llarg de les 2 últimes dècades passa per diguéssim, emoldejar aquests continguts al SEO que es puguin trobar fàcilment en el buscador de Google. Llavors, aquesta decisió crec que respon al fet que no deu afectar econòmicament o en termes de trànsit a la visibilitat d'aquests mitjans, sinó que ho fan perquè probablement serveix per reforçar el missatge amb la seva pròpia comunitat. En el cas de The Guardian i de La Vanguardia són mitjans suficientment grans com perquè, crec jo, puguin permetre sortir d'aquí i seguir fent diners a través d'altres plataformes o tenir visibilitat a través d'altres plataformes i seguir fent diners a través de les visites que reben orgànicament a través de la web i de les subscripcions. I en el cas de La Marea, que és un mitjà més petit, però que, diguéssim, té una audiència més afí, més compromesa amb el mitjà, doncs probablement, al dependre de les subscripcions, poden permetre's el sortir d'aquí perquè probablement també serà un missatge que agradarà en el seu lector. En aquest sentit, crec que els mitjans pot ser que n'hi hagi que abandonin aquestes plataformes perquè no depenen, perquè el seu trànsit no depèn directament, però crec que al cap i a la fi la pregunta aquí està
Si ara és Meta el qui es suma en aquest moviment, els mitjans també abandonarem Facebook i abandonarem Instagram. En termes de visibilitat, això pot tenir un impacte molt fort pels mitjans, encara que el trànsit pugui ser menor o major depenent dels mitjans, no? I segueix sense ser Google. Però és un debat profund perquè, de nou, tornem a la pregunta aquesta, a la qüestió europea. Si no tenim unes infraestructures, unes xarxes socials pròpies, acabarem depenent d'aquestes plataformes. I si totes van virant cap a aquest tipus d'eliminar la moderació de contingut i aquesta proximitat amb l'administració Trump, no sé si veig jo a tots els mitjans renunciant a tots aquests canals, perquè sí que pots dir que no a Twitter, però dir que no a Twitter és una xarxa molt marginal comparada amb Instagram o amb Facebook, que tenen milions i milions de seguidors més. Crec que aquí els mitjans no crec que segueixin la mateixa estela i em sorprendria realment si tots aquests mitjans comencen a abandonar ara les plataformes de Meta. Ho haurem d'anar seguint, segurament serà un any interessant també tecnològicament per estar-ne al cas. Avui n'hem volgut parlar amb el periodista Carles Planasbou. Moltes gràcies per passar per l'Observatori. A vosaltres. Fins aviat. Fins aviat. Les veus de Mediacat. Eric Lluent. Els discursos d'odi al món digital avancen perquè les administracions estatals no poden fer front a l'onada delictiva que observem cada dia. Fer-ne responsables empreses liderades per alguns dels homes més rics del món i girar la truita pel que fa a la persecució dels delictes a internet pot ser una bona solució per aturar l'auge reaccionari que ataca frontalment la democràcia i els drets humans. Els casos de mitjans comprant directament el relat de les grans tecnològiques són molt habituals. Un exemple recent ha passat amb les ulleres intel·ligents, tal com ha analitzat en un article a Mediacat Josep Àngel Guimarà. I tornem a ser. Ja ha tornat a passar. Una empresa tecnològica ens diu que està desenvolupant un aparell que ens canviarà la vida, i el món sencer. I els mitjans s'hi tiren de cap a fer-ne publicitat. No periodisme, no. Publicitat. Ara toca amb les anomenades ulleres intel·ligents. Al desembre, nostre senyor Zuckerberg va anunciar que la vida de l'smartphone s'estava acabant i que ella sabia quin seria el dispositiu que el substituiria. Efectivament, les ulleres intel·ligents. Quines? Home, no ho va dir, però no en tinc gaires dubtes. Alguna de les que està desenvolupant la seva empresa. Els mitjans han caigut una mica de quatre potes. Hi ha de tot, com sempre, però de titulars reproduint les paraules de Zuckerberg com si fos paraula revelada en trobareu a dotzenes. No n'aprenem, o no en volem aprendre, o no podem aprendre, i els mitjans es deixen caure en les estratègies promocionals de les Big Tech, que obtenen publicitat gratuïta i aconsegueixen fer circular aquest discurs sobre qualsevol nou dispositiu. Un discurs que empren els promotors de qualsevol nova tecnologia i on ens parlen dels seus grans avantatges, de les grans oportunitats que obre i que no podem deixar escapar, o de com és inevitable la seva implantació vistes les característiques que té. És el que va fer, per exemple, l'inefable Tim Cook, quan va anunciar que l'iPad acabaria amb l'ordinador. En fi. I molts mitjans hi cauen de cap. Les veus de Mediacat. Aida Morales. El 2025 tampoc no salvarem el periodisme dels grans monstres d'aquesta societat. Segurament no estarem a l'avantguarda dels seus canvis ni de sobte veurem la llum sobre el futur de l'ofici. Però el periodisme necessita més que mai periodistes compromesos i serens. I ara fem un cop d'ull als incidents recollits en les últimes setmanes al mapa de la censura de Mediacat que afecten el dret a la informació. La coordinadora Gemma Garcia repassa un cas d'obstaculització i un d'amenaces. Els Mossos van impedir a un equip de TV3 gravar l'ús d'una pistola Taser contra un home retingut al barri de la Barceloneta a Barcelona. I per l'altra, el regidor de Junts al Port de la Selva, Roger Pinart, ha amenaçat el periodista Quique Badia a la xarxa social X. I aquest inici d'any també ve marcat per diverses denúncies a les xarxes de casos d'agressions i assetjament sexual. 2025 l'hem arrencat amb un efecte en cadena de denúncies de situacions d'agressions i assetjament sexual que han patit els darrers anys dones periodistes. La primera en parlar ha estat la periodista i humorista Anna Polo en un podcast del mitjà digital Crític on va denunciar una agressió sexual del comunicador Quim Morales quan era becària al programa La Segona Hora de RAC1.
Arran de la denúncia d'Apolo, desenes de periodistes catalanes han fet públiques agressions i actituds masclistes que han patit en mitjans de comunicació al llarg de la seva carrera. Per exemple, Alba Carreras, Llucia Ramis, Eva Piqué, Marta Roqueta, Marta Montaner, Patricia Centeno, Gina Tost o Montse Armengou. Precisament Armengou, directora del programa Sense Ficció de TV3, ha explicat que s'ha vist obligada a esborrar la piulada on acusava amb nom i cognoms un cap d'una redacció per uns fets de fa 40 anys per amenaça d'accions judicials. Les veus de Mediacat. Laia Coronado Nadal. Tant la sensació d'impunitat com el no entendre què és una relació de poder abusiva forma part d'una cultura masclista. No són fets aïllats, perquè ells sentien que podien fer el que feien sense cap conseqüència. I aquest mes de gener també hem publicat un informe que analitza els impactes dels governs formats pel PP i l'extrema dreta de Vox al País Valencià i les Illes. Un estudi que se centra en els atacs, la censura i la vulneració de drets en aquests territoris en relació a la cultura, la llengua i la memòria democràtica. Ho explica Pol Baraza, autor de l'informe. L'informe és un document útil per reflexionar sobre què passa si la dreta i l'extrema dreta toquen el poder. Hem analitzat atacs i intents de censura i hem parlat amb 4 periodistes, en Moisès Pérez, en Joan Canela, la Neus Sunyer i la Maria Llull. Tots ells ens han ajudat a entendre què ha passat i com ha reaccionat la societat, perquè els governs han desplegat una bateria de polítiques polèmiques, però la gent no s'ha pas quedat de braços plegats. Durant 15 mesos s'han perpetrat 32 atacs, i els resultats són alarmants. Hi ha hagut atacs directes contra la llengua i cultura catalana. S'han fet canvis normatius per premiar el castellà. S'ha degradat la memòria històrica. S'ha mostrat hostilitat amb el col·lectiu LGTBI. S'ha instrumentalitzat la cultura. Vox ha estat un actor determinant i hi ha hagut una resposta ciutadana contundent. Tot això ha passat al País Valencià i a les Illes, amb governs del PP i l'extrema dreta de Vox. Les veus de Mediacat. Vicent Canet. L'educació en comunicació, si vol ser efectiva, ha d'arribar a tothom. I això només pot ser si forma part de les polítiques públiques per a la població en general i està en l'educació reglada. I arribem al final d'aquest 24è episodi de l'Observatori, el podcast de Mediacat que és possible gràcies al suport de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a totes les col·laboracions que l'han fet possible i a l'Albert Avilés al control tècnic i al muntatge. Fins al mes que ve!